Hem convidat a en Frederic Barceló, professor d'història jubilat i l'exdirector de l'Institut de Sant Pere i Sant Pau, perquè ens parlés una mica del barri i una mica de la història del barri. Per tant, comencem l'acte d'avui. La programació setmanal de les reunions que feu sobre la tercera joventut de la República, fer una ressenya del barri de Sant Pere i Sant Pau. Per començar, dues ressenyes prèvies que justifiquen o millor expliquen la meva presència aquí. Quina és la meva vinculació amb el barri i amb el tema? La resposta serà conjunta perquè també té el mateix origen. Jo vaig exercir la meva professió docent durant 16 anys a l'Institut de Sant Pere i Sant Pau, 13 dels quals vaig ser director. Llavors també, lligat amb aquesta versió docent, vaig començar a l'any 1998, que va ser el primer any que es va obrir el centre com a centre independent del barri, perquè els dos anys anteriors depenia de l'Institut Comte de Rius. El primer any, quan vam organitzar el currículum, vam tenir clar que dels quatre crèdits de síntesi, no sé si tots tenen fills o nets o el que sigui de l'ESO, dels quatre crèdits de síntesi que s'havien de fer al llarg dels quatre cursos de l'ESO, el primer havia de fer referència claríssima al barri. Sant Pere i Sant Pau era i és un barri de l'Ubió, és a dir, gent vinguda de fora. És un barri nou. El coneixement que molta gent tenia del barri no era un coneixement molt profund. Començant els mateixos professors, que també la majoria venien de fora. Per tant, vam fer un exercici d'immersió al barri i vam fer aquest crèdit de síntesis que vam titular El meu barri i que parlava realment d'una miqueta, d'una radiografia de la zona més propera al nostre alumne. Aquest crèdit, repeteixo, se va fer primer. Això fa, repeteixo, estic parlant de l'any 98, han passat molts anys i jo per aquesta xerrada he hagut de refrescar moltes coses perquè ha passat molt bé. Les coses no passen a la realitat, no passen. O la imaginació, la que ha puesto. Per això jo el que volia era, vaig anar a buscar uns mapes per repartir-vos, perquè coneixéssiu una miqueta, perquè parlar del barri en abstracte és molt difícil d'explicar i molt difícil d'entendre. Vaig anar a Turisme, vaig anar a l'OMAC i em van dir que els planos nous només feien la part, només sortia a la part centre de la ciutat. Per tant, la part podíem dir turística i comercial. La part de barris no sortia. Per tant, aquest plano que tinc jo, que és un plano, una versió antiga, no l'he pogut repartir. Bé, tinc molt clar que sóc un teloner i que tinc un temps limitat. Per això estructuraré la meva xerrada en dues parts. Una breu pinzellada històrica i, per acabar, tres percepcions personals. Començo per la primera. Una breu pinzellada històrica. La Tarragona dels anys 60 del segle XX era molt diferent a l'actual. En nombre d'habitants, per exemple, l'any 1960 hi havia uns 45.273 habitants, l'any 1960 78.200 i l'any 2017 131.000 i pico. I també hi havia una configuració molt diferent del model urbanístic. Als anys 60, Tarragona patia una espècie de macrocefàlia. Hi havia un centre molt desenvolupat i els barris pràcticament eren inexistents. No sé, els que sou tarragonins de tota la vida, doncs, bueno, hi havia Torreforta, petit, molt petit, Ferran, Monars i la Canonja, anexionada l'any 64. La resta, poca cosa més. Mico. Sí. Sí, a veure, hauré d'estrejar una miqueta més amb el micro una altra vegada. Actualment la perifèria ha guanyat, és a dir, la perifèria s'ha equilibrat amb el centre i el pes dels barris, evidentment, és molt més gran que els anys 60. Actualment
van sorgir una sèrie de barris nous que als anys 60 no existien, Sant Pere, Sant Pau, Sant Salvador, Bonavista, Riu Clar, Camp Clar, La Granja, La Floresta i urbanitzacions de Llevant. I els que existien, com per exemple Torreforta, es van fer molt més grans. La causa fonamental dels canvis... Espero que al final sortirà tot bé. Sí. La causa fonamental dels canvis entre la Tarragona dels 60 i l'actual s'explica per dues raons. Principalment és la massiva industrialització que es va començar a la dècada dels 60. Amb aquesta massiva industrialització, lligada sobretot al sector petroquímic, va haver una oferta molt gran de llocs de treball. Aquesta oferta molt gran de llocs de treball va atreure immigració de la resta d'Espanya. Aquesta immigració necessitava habitatges i això va provocar que apareixés un creixement urbanístic, podríem dir, desordenat, caòtic, tremendo, i que apareixessin un munt de barris. Per tant, aquest és l'origen una miqueta del naixement dels barris. Anys 60, moltíssima gent, moltíssim creixement i una miqueta de caos. Recordeu també, no fa gaire, va fer una exposició a l'arxiu, que a Tarragona dels anys 50 hi havia barraquisme. Una segona explicació d'aquests canvis la tenim més recent. També és una altra onada migratòria que es va produir a la dècada dels 90 fins a l'aparició de la crisi. Aquesta onada migratòria és una onada, podríem dir, internacional, sobretot de països del nord d'Àfrica, Sud-amèrica, est d'Europa, etc. Curiosament, aquí al barri de Sant Pere i Sant Pau, aquesta immigració ha tingut lloc sobre el mateix indret dos vegades, perquè la primera immigració es va establir a partir de la primera promoció, que és el que hi ha al voltant de la plaça Catalunya, allò és l'origen del barri, que són tots els edificis de Sants, i aquesta segona immigració també s'ha establert per allí, perquè són els barris són els pisos vells, els pisos que la gent que va arribar amb aquesta primera immigració ha deixat per anar a pisos millors. Per tant, el barri s'ha fundat originàriament dos. Parlem això en general de Tarragona. Si parlem específicament del tema de Sant Pere i Sant Pau, Sant Pere i Sant Pau participa de totes les característiques que hem dit anteriorment, relacionades amb la immigració i amb la indústria. Però té un factor diferencial que el fa diferent, evidentment, de la resta de barris. És el seu naixement com a ciutat cooperativa. Sant Pere i Sant Pau neix com a ciutat cooperativa i això vol dir que la mateixa comunitat, sota la direcció d'una junta gestora, administrava la comunitat. Per tant, aquí l'Ajuntament no intervé. Com a fites més importants del desenvolupament del barri, unes quantes, a l'any 1968, concretament el 24 de març, té lloc al Cinema Capitol de Tarragona, que actualment ja no existeix, l'Assemblea Extraordinària Constitutiva de la Cooperativa de Vivienda Sant Pedro i Sant Pablo, integrada per 1.560 socis, i es va fundar la primera Junta Rectora. L'any 1972 es produeix el lliurament dels 1.560 habitatges de la primera promoció. Malgrat la campanya d'imatge oficial, en la realitat van ser uns pisos de 62 metres quadrats amb una obra d'escassa qualitat i amb acabat senzill. A l'any 1973 se li dona al barri el títol de cooperativa exemplar. A diferència dels altres barris que van tenir un creixement més anàrquic, es pretenia destacar com a modèlics les virtuts del cooperativisme. Estem a l'any 73, en ple franquisme. Per tant, tot això és molt propi de l'època. A l'any 1975, lliurament dels 156 habitants de la segona promoció. I s'acaba de construir la església parroquial. El 76, lliurament de la tercera promoció i la inauguració del primer col·legi públic de Sant Pere i Sant Pau, de primària.
A l'any 1978, lliurament de la quarta promoció. Som ara, estem aquí la quarta promoció. Aquesta és de l'any 78. La cooperativa tenia 2.582 socis que portaven de quota anual una mitjana de 12.000 pessetes. A l'any 1981, lliurament dels habitatges construïts per la cooperativa Uteco. El 1982, fundació del club de voleibol. El 1983, lliurament de la cooperativa Terraco. El 1984 és una altra de les fites importants. S'acaba el període cooperatiu. A partir del 84, és a dir, a Sant Pere i Sant Pau, deixa aquest tret, podríem dir, diferencial del cooperativisme i se gestionarà com un barri normal de Tarragona, depenent de l'Ajuntament. Al principi van quedar fora el servei de neteja dels vials i el manteniment dels jardins. El 1985 es constitueix la primera associació de veïns, el 1986 la creació de la ràdio Sant Pere i Sant Pau i la construcció del segon col·legi públic, el Marcelí Domingo. Els anys 2000 s'urbanitza l'avinguda de Països Catalans, és molt important, per donar sortida al barri, perquè la sortida del barri fins a aquest moment només era per la carretera del cementiri. A través del vial de Països Catalans també té sortida cap a, podríem dir, cap a Ponent. El 1990 la fundació de la Colla Castellera, el 1991 la inauguració del pavelló poliesportiu, el 1992 la inauguració del centre cívic, el 1998 es crea l'Institut Sant Pere i Sant Pau. Aquest institut s'inaugura oficialment l'any 2003 i l'any 2012, cosa potser més recent, la inauguració de la Llar del Jovent. Bueno, acabo amb tres percepcions, podríem dir, amb tres personals d'aquests anys, bueno, no d'aquests anys, d'aquests 4.000 dies de la meva vida que vaig passar al parc. Aquests 4.000 dies així sembla que sigui una condena, no és veritat. Jo vaig estar molt bé, em van tractar molt bé, vaig estar molt a gust. Per tant, però bueno, són molts dies. Llavors, tres idees sobre aquesta percepció. La primera és que els barris i Sant Pere i Sant Pau, no és una excepció, són uns grans desconeguts de la gent del centre de Tarragona. Si jo preguntés quants de nosaltres heu aixecat aquest barri, qualsevol barri, aixecaríeu la mà molt poquets. Segona, Sant Pere i Sant Pau té una estructura i uns nomenclàtors genuïns que dificulten l'orientació i la ubicació. Sant Pere i Sant Pau funciona per blocs i no per carrers. Això ja ho heu vist. Per exemple, teniu els blocs dels Sants, que són els primers, els més antics, Sant Lluc, Sant Marc, Sant Mateu, etc. El nom dels continents, Europa, les Amèriques, el dels països llatinoamericans, són els més nombrosos, Paraguai, Uruguai, Puerto Rico, El Salvador, Xile, Mèxic, Venezuela, Panamà, territoris vinculats als països catalans, Rosselló, Sardenya, Mallorca, comarques, Terra Alta, Tarragonès, Baix Pallarès, i un altre concert que diríem altres, que entraria tot la resta. Tarracom, Vilalcamp, Vilamar, Coll de Lilla. Curiositats sobre els nomenclàtors, el que us diria, carrers n'hi ha molt poquets. Si busqueu carrers no en trobareu. Només en trobareu a la part nova que hi ha damunt de la carretera del pont d'Armentera. I també hi ha una plaça que és la plaça Catalunya, que està a la primera part. Altres carrers s'han fet a petició pròpia. Per exemple, els de l'Institut van demanar que el carrer que hi havia davant de l'Institut, entre l'Institut i el Centre Cívic, li posessin carrer de l'Institut. I així apareix en el plan, carrer de l'Institut. Hi ha noms que apareixen als planos, però que no apareixen als carrers. Si mireu algun plano del barri, veureu, per exemple, que el carrer més important surt com a Camí del Pont del Diable. El Camí del Pont del Diable no apareix aquest rètol, però existeix. I llavors hi ha noms que circulen de paraula, és a dir, circulen, podríem dir, en veu popular, però que no hi ha aquell lloc.
Es van convocar la plaça de la quarta promoció i la quarta promoció, aquesta placa no surt per aquest lloc. La tercera característica destacada del barri és que els habitants del barri tenen una forta sentiment de pertinença al barri. És a dir, la gent del barri són molt del barri. Aquest sentiment de pertinença no està tan extès amb altres realitats de país. Això també és la veritat. I llavors, per exemple, malgrat l'esforç que s'ha fet tradicionalment des de l'escola pública, amb això m'hi he trobat moltes vegades, el català costa molt d'implantar-se al barri. Bueno, en aquest sentit, doncs, dic que hi ha feina. Bueno, espero que aquesta xerrada us hagi apropat una mica més a la realitat del barri i que no se us hagi fet molt pesat. Jo ara, si em permeteu, us he de deixar perquè a la meva feina actual de jubilat entra cada dia a anar a recollir els nets. I ara agafaré la moto i marxaré. Moltíssimes gràcies.